Els soviètics, no? Rússia. You're running late with half your makeup on. This method acting Bon dia! Ja estem de camí, ara anem a posar benzina i ens esperen unes 5 hores de trajecte. to midnight. Cupid with arrows, babe, I'm just shooting my shot. If I could get in, drop me a pin, open up and come over. Don't wanna be friends, just thin skin, I wanna get the way you Ja estem a l'habitació, estem al Social Hub, que de fet hi havia dos a Florència. Ara us farem una mica de room tour que hi ha en aquesta residència. Ens vols fer el room tour? Frase motivadora per no sortir de festa. Let's stay. Llavors tenim aquí, com ens ha deixat aquesta taula, amb una mica de beguda i tal, de cafè, te... Tenim una televisió. Penseu que això també és per estudiants, O sigui, si feu Erasmus a Donòstia, que es diu Seqüeu o una cosa així, i veniu a... No sé quan val, també us diré. A Florència era caríssim, perquè mireu. És que clar, per tu sola, saps? Vull dir... Això val diners. En canvi, si és com a hotel, crec que surt més a compte, de fet. Perquè en relació preu, qualitat i servei, està millor que si vas a un hotel de poques estrelles, no sé. Ara tenim per escalfar les tovalloles i tot, que no sé. Déu-n'hi-do, està tot ben equipat. Sí. Realment no fa falta portar ni els sabons. Sí, sempre faig dos cafès. Com així. Ens hem posat guapos. Ara anirem a passejar una mica, a veure la ciutat. A menjar. A menjar pinxos. Què és per això, pel que hem vingut? A pinxos calents, pinxos freds, sí. Lo fred no... Hola, no sé tallar una allà i no pot passar. Amor, tan lluny no? Hem arribat al centre. Què opines? Hi ha molts de xurros, m'encanta. Ostres, tenen de colors diferents allà, no? És xulo, per Nadal, aquell lloc. Rio, no m'esperava tant. És molt familiar i molt tranquil, la veritat. És com molt, està molt ben decorat, Rio molt mono. Està ben cuidat. Fan canòlics. Aquí hem de xurros. Nois, la Fernanda està molt guapa ara mateix, perquè no la podeu veure en persona, perquè si no... Que pilota que ets, la veritat. Ja anem a veure una mica el castell. Jo m'acabo d'assabentar que no he cancel·lat la subscripció del Canva i m'han fotut 16 euros. Casa en venda, però on, això? Caribe, isla de Colòmbia. 3 milions, Però com ho venen aquí? Ho venen tota la illa, no? No sé si us passa a vosaltres també, però nosaltres a tot arreu on hem anat, Sí. sense un duro a la butxaca, però mirant cases com si ens anéssim a viure. Hola, amor, mira que... Sota el catxofa! Està increïble. Aquest lloc és increïble. Hem acabat ja de sopar. Estava boníssim aquest bar, oi que sí? Molt bo. Jo crec que hem anat a millor, no sé. Sí, Sí, demà podrem superar i hem això. tingut moltíssima sort perquè hem pogut seure. Però és xulo, el passeig allà, Hi ha dos... Molt bé. L'últim dia de l'any hem pujat aquí dalt. Amb un camí una mica raro.
un camí una mica raro, una mica abandonat, els senyals estaven com rovellats i sembla com un Tibidabo cutre, perquè és la mateixa funció mirador, al cim de la ciutat, hi ha com atraccions, una mica estrany. Però és barat o no, llavors, 2,50? 2,50, o sigui, 2,50 l'aparcament només. Després jo crec que si vols entrar a les atraccions... De pagament? Sí, clar. Jo crec que per atracció has de pagar. Sí, rotllo fira. Com si fos una fira, exacte. Ara anem a descobrir. Allà hi ha com una mena de fira, literalment, perquè és com estants de fira. És estrany perquè està com mig tancat, mig obert. Alla, no? Ya, no, ahí ya es el saco. Entonces, como tener cuando nosotros con algo, Ahora, sitúese en el centro del círculo. Después confirme con la tecla verde para realizar la fotografía. Així, doncs, si no, tira No olvide mig cerrar cul, la mig cul. cortina y asegure. Vale. Primera pose. 3, 2, 1. Mira aviam, aquí negra. Està guai, no? Sí. Les 10 menys quart, aproximadament, del 31, i aquí està absolutament tot tancat. O sigui, ja ens van avisar que aquí acostumen a celebrar el cap d'any com a casa seva i després surten a veure alguna cosa, al casc antic sobretot, que hi ha ambient. No ens pensàvem que estaria tot tancat a nivell de també restauració. O sigui, és molt heavy perquè No, arriba de McDonald's. no hi ha absolutament res. I clar, hem dit, vale, doncs anem a un McDonald's, saps? Que normalment, Hi ha alguna cosa. international. Doncs no, res, absolutament res. A la vegada també és com que bé, no?, que puguin estar tots a casa seva per Cap d'Any i no hi hagi ningú putejat allà treballant a les tantes. A Barcelona, com que està tot obert, però Ja, tot, això és superraro. és que la gent va fora. Va fora a menjar, a sí, menjar. la tradició és sortir. Aquí potser hem arribat també a la conclusió que com que són del nord, que estigui tot més a casa, Però saps? és raro, perquè hi ha molt els locals de pinxos. Els locals de pinxos i tal és com molt de compartir, també, saps? No és telepizza, però al final m'acaba menjant pizza, Ja. Ja Mireu el panorama. Quin panorama, S'està fotent de fred. Jo esperava que estigués tota la platja plena de gent. Hi ha 4 gats aquí Està esperant. omplint la platja. Quin fred. Ai, com entra l'aire pels peus. Portem el raïm aquí, carregant aquesta carmanya tota l'estona. Amorticat de fred. De fred, no? Mira, posa't així, amor. Tu que no m'ho... Ara. Està entelat això i tot. estic nerviós. Ai, Això- els tenim, Atenció, això sí que- atenció. Els quarts. Els quarts. Primer Són els quart. quarts. Primer, quarts. segon quart, tercer quart, quart Tres, quart. Ara sí. 4... Atenció. Vale. 1. A la boca ja. 2. Vinga, va, menja, 3, Som-hi. 4, 4. 5. 6. 7.
Ai, ai, ai. 8, 9, 10. Això ja és aquí, eh? 11 i 12! Bon any 2026 a tothom! Voy cantando por la carretera, de copiloto llevo el sol. Y a mí no me hace falta. Bon dia, avui és dia 1 de gener, primer dia de l'any del 2026, i ara ja hem recollit. Ens acabem de menjar una truita de patata boníssima. Ens ho hem de menjar... Com es diu el lloc? Catxacs... Vaig a buscar-ho. Ens hem fet una truita al Kovac Art, espectacular. El Roger diu que és de les millors que ha provat, bueno, la millor que ha provat. Adéu, dona, hòstia... Per molts anys a tothom esperem que aquest 2026 vingui carregat de pau, amor i salut per tothom. Mira, i ja que hi som, que porti més paciència. Intentem fer menys cas als haters i destaquem més les coses